Au, vinga, va d'hores. Se canvia. Ja canvia. Tu, i feia temps que no mos veiem de les festes de Sant Mateu. Sí, vaja festes també. Quin desastre. Ah, sí, bé, també. Tens tota la raó. Quin desastres. Mira, que això, jo el que m'han dit que vull creure que no és vera, però lo de vendre coques, que no van deixar vendre coques en el mestre. Ah, sí, m'ho van dir, que el Balna no va deixar vendre coques en els mestres. Que és un desastre. Sí, tothom pot vendre el que li dóna la gana, però... Però els mestres no poden fer res. Sí. I què me'n diràs de quan va venir Estrelles? M'han contat gros. M'han contat gros. Que li varen xiular, que li varen dir dimissió, i la gent estava tota ofesa perquè deien que la gent major havien espanyat la festa en el major, i això no és vera. Perquè quan varen sortir els predins i varen sortir del cotxe per entrar dins l'església, els que feien mamballetes eren els que anaven de verd, no els altres. Però bé, tot ho conten com a No, i tu, em diuen que se va amagar dins el bar. Feia cafès, totes les autoritats feien cafès mentre començava la banda de música. És igual, sí, la cultura no interessa. Aquest Berga no volia escoltar 4 veritats que li deia el poble. Però bé, Ai. estem per tothom en el seu lloc. Ala, t'he guanyat. Home, carai.